Les urgències són un món apassionant. És un servei habitualment amb molta activitat, amb molta capacitat de transformació i, per tant, per un hospital, mirar la urgència, integrar la urgència, és un factor que només pot portar que beneficis. Hola, urgències. Som serveis que estem oberts 24 hores, naturalment, i tot això fa que les persones que hi treballen tenen un tarannà molt especial. Vale, Maria, anem a mirar l'atenció, a veure què tal. Bueno, tu estàs estupenda, de Constanza, que sí? Quan la gent hi arriba, està espantada, una cosa incerta, no? Llavors, la gent que hi tenim ha de tenir la capacitat de fer que aquest terror hostil sigui el més amigable possible. Molt bé. 14-6, estupenda. Vale, guapa. Qualsevol cosa em dius, tens el timbre ja. Molt contacte amb pacient, això és un tema que a molts metges i moltes infermeres, administratius, sanitaris, ens agrada. Això és un tema molt important de les urgències. La han encontrado hipotensa con insuficiencia respiratoria bajo nivel de conciencia. La pasamos al 1-2, vale. Tenim àrees pensades per l'assistència dels pacients amb risc vital, són els boxos de codis, i tenim àrees, que són els altres boxos, pensats per atendre pacients de nivell 2, nivell 3, nivell 4 o nivell 5 d'urgència. Vale, ¿por qué no pasa? No. Vale. Vale, ahora la pasamos y ya veremos si encontrará mejor dentro de un ratito, ¿vale? Són boxos on, en un moment donat, s'incorporen a l'assistència d'aquell pacient molts professionals. El que fem d'una manera una mica similar al que passa amb un box de Fórmula 1 és atendre d'una manera molt ràpida, simultània i coordinada, això és molt important, diferents professionals, un sol procés. L'entorn d'urgències, per definició, és hostil. A les urgències, un d'entrada no hi vol anar mai, no? Vol dir que ha passat alguna cosa. Per tant, el que trobes habitualment és una persona que està preocupada, no només malalta. Què puc tenir? Tot això no m'ho conec. Estic patint perquè he deixat a casa una altra persona que jo estava cuidant, per exemple. Tot, llavors, tot això és una realitat. És un pla de cures adaptadíssim a la fragilitat. Amb això què fem? Minimitzem el deliri, fem que l'estada sigui molt més curta, millorem el pronòstic de vida i sobretot fem que el pacient estigui còmode, no? Benestar, acompanyem la família. Hem rebut un premi molt important aquest any, un premi de l'International Hospital Federation, que és un congrés molt important de qualitat assistencial, i vam rebre el primer premi, Premi d'Or, a la categoria en qualitat i seguretat de pacient. Altament resolutius, hem de tenir personal superespecialista, molt format, capaç de resoldre situacions en temps rècord. L'urgència futura passa per això, no tant una resposta reactiva, tinc febre, vaig a urgències, sinó proactiva. No em trobo bé, vaig a urgències, em diuen que tinc febre, tinc una pneumònia, sóc un ancià fràgil perquè he vist sol, em connecten amb la meva atenció primària, parlen amb la meva equip d'atenció primària perquè m'envien la telealarma, que no la tenia. Tot, estem parlant de tot això. Les urgències es formen metges, infermeres, tècnics d'emergències sanitàries, auxiliars, sanitaris, el personal de neteja, que és fonamental, administratius. Molta gent treballa perquè una persona pugui ser visitada perfectament bé, pugui marxar a casa seva.